Jo crec que viatjar sola és posar-se en risc. Una dona lesbiana va ser violada per un veí del mateix bloc. Et puc trucar, que estic tornant sola a casa? I no et fa por sortir a córrer sola? I si la víctima va explicar que tres encaputxats la van ficar en un cotxe? No vegis molt. No vagis tan curt. Anúncies per punxades a locals o sent curt augmenten? Retorna abans que es faci fosc. I sé quan arribis a casa. Et puc trucar, que estic tornant sola a casa? Les punxades amb l'oci nocturn preocupen les noies que surten. No vagis tan curt. I és que potser t'ho estaves buscant. Torna acompanyada. I tornarà sola? Noies, tornem ja, que és molt tard. Estem davant uns dels estius més complicats pel que fa a violència. Tornes, veu d'on noia amb vosaltres? Ja va, amb aquests dos assassinats amb menys de 24 hores a Creixells i a Corbera de Llobregat, després... Vigila que no et posin res al got. Jo crec que viatjar sola és posar-se en risc. Diuen que aquella zona van violar una noia. Aquests 5 casos de les morts, també en alguns casos els fills d'aquestes dones. La seva exparella aquí ja tenia un ordre d'allunyament. Potser millor un canvi de vorera. No vegis molt. No vagis tan curt. Retorna abans que es faci fos. Sé quan arribis a casa. Vigila que no et posin res al cos. Diuen que aquella zona van violar una noia. No vagis tan curt. No vagis tan curt. Que estic tornant-se a la casa. No vagis tan curt. Torna acompanyant. No sé quan arribis a casa. Jo no vull ser una gran així. Aquestes coses no vull que siguin les meves. No les vull tenir. La mama sempre em diu que amb ella mai estic sol. I quan estic amb les meves germanes em sento més forta. L'altre dia la tia Tam va dir que les amigues són aquell refugi que t'acompanyarà sempre. I sí, té cert que quan estic amb elles estic més segura. Quan vaig a casa de la veïna sempre m'explica històries de dones intel·ligents, fortes i valentes. I la tia sempre m'ha dit que després, si les passem juntes, es fan menys feixugues. Així doncs, estic decidida. Aquestes pors no seran les meves ni les de les meves amigues. Les claus a la mà, la caputxa posada, el pols que va accelerat i els passos també. La nit i la seva foscor, els carrers buits. El noi que acabes de conèixer i el camí cap a casa seva. La sensació de por pel que pugui passar, pel que podria passar, pel que de vegades passa. La teva mare dient-te, vigila, no tornis sola. I potser sents culpa i et preguntes si has estat imprudent. Et ve al cap la notícia de la setmana passada. Van violar una noia quan tornava a casa d'una festa, sola, de nit. I li envies un WhatsApp a l'amiga tot just després de tancar la porta de casa. Et sona? Us sona? Des de petites ens han ensenyat a tenir por. Les notícies que llegim, les històries que ens expliquen, els comentaris que es fan al nostre voltant. Hem après a conviure amb la sensació que en qualsevol moment podem patir una agressió. Que si sortim de festa, ens poden punxar. Que si tornem soles a casa, ens poden violar. I això és terror sexual. Terror sexual en el que convivim dia a dia. Però també hem après a plantar-li cara. Hem de...